Passen 5 minuts de les 6 i aquí al Connexió Barcelona estem preparats per fer cagar el tio, Dani. Sí. Bona tarda. A quina edat estem? És igual. Caga, tio, avellanes i torró, perquè de cagar parlem. Sí o no? De cagar guions, no? De cagar guions, li ha cagat el Mira, guió, tinc un guió, L'hem ja. estat aquí picant durant la publi Ja està. i li ha cagat un Ens guió. hem estalviat d'escriure avui. I per aquí darrere hi ha un personatge també molt escatològic, no? Que és el Tens? caganer. És que és tan petitonet. A nosaltres potser no ens fa gràcia. La gent que sigui catalana tota la vida ho veu una cosa com la A més nosaltres normal del món. normalíssim. Jo una vegada parlant amb un alemany que eren pels vols de Nadal, li vaig explicar el caganer i el cagatidor i no s'ho creia. Tenia la sort que era Santa Llúcia, vaig dir anem a la Fira de la Santa Llúcia, ho mostrem, Veuràs que no sóc jo el boig, i quan no? ho va preguntar es va quedar al·lucinant i em va dir així clarament, així, que esteu amenaçant un tronc, esteu condicionant perquè excreti regals. Tal qual. O sigui, és de sonats. Però és que a sobre, jo quan li vaig explicar que la gent, fins i tot la gent més religiosa, al Betlem, on neix el fill de Déu allà, a darrere la paret o al riu, tens una persona defecant i que ho veiem normalíssim i que és més, una persona a missa diària, com no hi hagi cagant al pessebre, s'emprenya. I el teu amic està sense pèl dels que els vas tirar, no? No ho entenia. Però clar, això em va dur a investigar. Dic, home, si al segle XIX tot era molt més bèstia que ara, no? Per tant, si ara mateix som escatològics, com seríem al segle XIX, a l'edat mitjana, a l'edat antiga, i és que està molt pitjor, però esgarrifa i tot, eh? Doncs esgarrifem-nos i retrocedim en el temps a les altres Barcelones. Doncs, senyores i senyors, estem a finals del 19 i parlem de defecacions, la relació entre Barcelona i les defecacions. Ja sabem que els catalans tenim una mania absoluta amb el tema de la caca, diguéssim. Però és que és així, no? Avui ho pots dir lliurement. Si dius excrements encara que sona pitjor, perquè és com sona gràfic. És igual. Doncs bé, si anéssim a Barcelona, resulta que Barcelona, doncs això era com a capital de Catalunya, hem tingut una tradició molt llarga. Per tant, el que farem serà un repàs a través de la història de veure com ens hem comportat amb aquest fenomen. Ja us aviso que el segle XIX ja és excepcional, eh? Aquí tenim el nostre caganer. A banda d'això, hi havia altres elements. Hauríem de començar per l'edat antiga. Quines són les primeres, diguéssim, coses així brutes que ens dediquem a fer? I comencem a l'època romana. Si anem al Museu d'Història de Barcelona, a la part de sota hi ha unes ruïnes, hi ha ruïnes de tot. Una de les ruïnes que hi ha és una antiga bugaderia. I com feien la bugada, com emblanquien? Doncs una de les maneres que hi havia era fer-ho amb urea, i la urea es treu de l'orina. De fet, això típic que tenim ara a les terrasses dels bars, que paguen impostos per tenir la terrassa en via pública, en dret romà, la primera vegada que tenim un precedent d'això és pagar impostos per tenir una àmfora al carrer on la gent hi pixava gratis, era com un urinari gratis, però ja que treies diners del diner públic, perquè després de l'espai públic havies de pagar un impost, i després amb això feien, diguéssim, aquestes maneres d'emblanquinar la roba a l'època romana. Com una lleixiu de l'època, feta a través dels orins dels vianants en una àmfora. Això seria bo recuperar-ho, perquè tenim els problemes aquests que tothom va pixant pel carrer i més al centre, justament en una estació. Com a mínim en traiem un profit, no? Hauríem de treure algun profit. Ara que es fa el tema de la biomassa i tot això. Doncs bé, amb el pas del temps, per exemple, podríem anar a la Barcelona medieval. Si agafem un mapa de la Barcelona medieval, ens hem d'agafar fort, perquè canvien alguns noms de carrers que ara no existeixen o de coses que hi havia, doncs tenien noms que es ressonaven a temes d'aquests. Per exemple, veiem totes aquestes coses blaves que van cap a dir són rieres. Hi havia una riera que costa una mica de veure, però entrava per aquí i després anava a parar al rec comtal, que era aquell rec on treballen els oficis, es deia el Mar d'Ençà. Era d'aigües lentes. Llavors, clar, li dèiem Mar d'Ençà, suposo perquè allò estava una mica emmerdat, diguéssim. Després, el que era la Rambla en àrab vol dir riera, acabava en un cagalell. Cagalell era com una espècie de bassa, però el cagalell vell. Després va sorgir un altre al Raval, que també li deien cagalell, i llavors van dir el cagalell nou i el cagalell vell. Aquesta zona que surt al costat de Sant Pau del Camp, que és com una bassa, també era com una llacuna, que era el cagalell vell i el cagalell nou. Teníem el Mar d'Ençà, també, i després, a prop de la muralla, això una mica més tard, apareix un carrer, que no sabem per què el feien servir, però era un carrer que està just darrere la muralla, que es deia carrer de Cagari. Home, està claríssim, no? Una ciutat que tenia carrer de Cagari, el Cagalell, el Mar d'Ençà, el Cagalell nou i vell, no és normal. O sigui, ja ens hem plantejat que és una ciutat més o menys especial. Clar, si això tirem una mica més endavant, podríem anar a l'època moderna, per exemple, i tenim alguns símbols, per exemple, al Palau del Lloctinent, on està l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que tenim
unes figures que te les mires i dius, què passa? No acabes de veure ben bé què fan. El que veiem és un nen que està corrent i l'altre nen que l'està perseguint, que li està introduint per via anal un atiador del foc. Ah, sí? Clar, si hi ha aquesta forma d'aquí, Això, si anem a veure-ho en directe, es veu clarament, La qüestió és, què pinta això? Què fa? Jo he estat investigant i el que puc treure d'aquí és que això és una al·legoria al Carnestoltes, perquè el Carnestoltes era la inversió de tots els valors. Les dones vestien d'homes, els homes de dones, i una broma molt típica del Carnestoltes era el pet al revés. I amb un atiador del foc, no vol dir que t'introduïssi l'atiador, però et perseguien bufant el cul, que era com fer un pet al revés. I com ja teníem la mania de tema escatològic, doncs això fins i tot està implantat aquí. Si anéssim a la Llotja de València, encara hi ha coses més dures, a nivell explícit, perquè els valencians, molta gent que diu que són com catalans, però més, no? Al quadrat. Tot és més que nosaltres. Doncs allà, diguéssim, tot està ple de referències escatològiques per tot arreu. Eròtiques, de tot. Carai, el pet al revés, és un nou concepte que aprenem avui a la nostra secció. Pet cap a dins, diguéssim. Després, els costums de la gent, no? Doncs la gent no sempre ha tingut un lavabo que es tira de la cadena i l'aigua són dur. Lògic. Abans hi havia les comunes, i les comunes no anaven a parar al clavegueram. Hi havia comunes més de luxe o menys de luxe. Que seria de benestant, que té una trona aquí molt senyora. Sí. I aquest dibuix és de Lola Anglada, és una gran dibuixant que, entre altres coses, ha focalitzat el seu interès en aquestes comunes. El que explica Lola Anglada és que, en un llibre que parla dels costums de Barcelona, és que les tapes aquestes de les comunes s'utilitzen per guardar els diners a sota, enganxant un sobre perquè saben que els lladres no buscarien allà. Clar, sabent que la gent era de Barcelona i que eren catalans, potser sabrien que potser allò estava allà. Si a algú se li acut a la tapa del vàter per dins, potser... Però era un inconvenient, perquè ja havies d'anar allà com podies. El paper moneda... Bueno, si eres molt ric, per ser ric del cagar, una altra expressió, que dius que té a veure una cosa amb l'altra, totalment. Potser aquells bitllets els podies utilitzar en algun moment per alguna cosa. Clar. Per cert, hi ha una família molt famosa, que és la família Güell. Doncs no tothom, hi havia qui tenia un forat allà al costat del que fos, la família Güell sí que tenia un bon, diguéssim, lavabo. Aquest és el lavabo de la família Güell, que el podem veure sempre que visitem la colònia Güell. També s'ha de dir que jo, de les fotos que vaig fer 3, i una era aquesta, i potser no és un problema dels catalans en general, sinó de jo en concret. Com veiem, potser no cal, tanta cosa. Jo crec que és una mica cursi. Total, però va, conjunt... Serveix perquè serveix, no... Clar, però home, mira, posats a fer-ho... I això, diguéssim, era el lavabo de la família benestant. Bé, seguint amb aquest tema, tenim un problema, que és que la gent diu, home, i si allò s'omplia i no anava a parar al clavegueram, qui ho buidava? Doncs tenim aquí un problema que és lligar la literatura amb el que ens explica sobre això. Per exemple, hi ha una obra, no sé si es pot dir en horari infantil, però es diu Gracias y desgracias del ojo del culo, canción cantable que se oliera el diablo que la leyera, es diu Los perfumes de Barcelona, i aquesta obra ens explica què en feien d'aquests pous, perquè clar, buidar un pou d'aquests doncs, era una cosa desagradable. Però com passa moltes vegades, les feines més desagradables són les més ben pagades, precisament per ser desagradables. Per exemple, la gent que treballa a la mineria cobra molt més que un professor d'institut, per exemple. Per exemple, És un exemple a l'atzar. A l'atzar, Doncs un refrany hi havia que deia ofici de porc, butxaca d'or, ofici de caca, butxaca de plata. Això ho recull Joan Amades, també. Ofici de caca, butxaca de plata. Que és literatura escatològica del segle XIX, el que veiem el carro, que era el que buidava els pous, i una persona que el que està fent és com un gest que això fa molta pudor. Si anem a mirar això... Fins i tot hi ha un gos que fuig. El gos fuig. No m'estranya. Si el gos fuig ja és a tope. I tant. Ens explica que hi havia unes persones que buidaven els pous, però et pagaven diners per buidar-te el pou. I dius, com s'entén això? Doncs perquè això s'havia com a do per tots els camps de conreu que hi havia al voltant. Per això teníem tantes taronges al voltant de Barcelona. Per tant, el client no era el propietari de la comuna, no? Perquè, si no... Sí, anaven a comprar-te la matèria, però hi havia matèria de diferents qualitats. Compraven la caca. Sí. Segons l'acidesa. Segons l'acidesa. Un rànquing, perquè no és la mateixa una caca que una altra a l'hora de... Ara ja no som... S'ha posat de moda l'hort urbà, però no ens dediquem a utilitzar això, tampoc. Però la compraven. I com es mesurava l'acidesa? Doncs agafaven un paperet amb una cosa de pH i feien una prova. No, això seria ara. Ho feien directament amb una cullereta, i jo he conegut gent viva encara, que m'ha explicat que als pobles encara es feia des de no fa gaire. No fa gaire vull dir que potser als anys 50 encara es feia. Una cullereta que tenien i eren els tastadors de pous. I aquest poema ens parla d'ells. Diu... Que tastaven la caca, Sí, atenció. Diu, aunque todos del país, entre la gente discreta, no se llaman catalanes, que se llaman catamierdas,
Por el olor, el color y un lengüetazo que pegan, en la varita conocen los quilates de la mierda y contratan con el casero y cerrada ya la venta para la siguiente noche sacar la caca conciertant. I ens explica per què servia aquesta caca, que hem dit que era pels camps, no? Doncs diuen que seria un gran desastre no poder comptar amb aquest producte. I diu, ¿qué fuera de Barcelona si se prohibiera cagar y llegase a escasear lo que las huertas abona? Solo una rica persona ensaladas comería porque no se llegaría más que una cosecha al zar y tendrían que cerrar el Borne y la boquería. Claro, no Que el arribaria Borne- res, cap producte al mercat. El Borne era quan era mercat. Clar, clar. Sí, que era un tema, diguéssim, econòmicament important, tan important que veurem que després portarà cua. Això de portar cua no es pot dir en una secció com aquesta, perquè queda una mica malament, eh? Tot és massa gràfic, Doncs no? bé, a part d'això també tenim una altra obra que es deia Les virtuts del cagar. En aquesta obra, a la part de darrere, ens explica les fatigues d'un viatjant en cagar-se els pantalons. Bueno, bàsicament és un senyor que ve d'una diligència que ve de Mataró cap a Barcelona i comença a estar ben apretat, li diu al cotxero que pari, el cotxero no para i arriba un moment que diu... No puc més. Tot el meu desespero ho vaig deixar en un racó, diu, al final. Tot el meu desespero ho vaig deixar en un racó. I bueno, al final s'ho acaba fent tot a sobre, perquè torna a pujar, el senyor no pot més, i arriba a ser desagradable, eh? Trobes un punt malaltís. Però bé, només us deixaré, llegiré una part petita perquè ens fem la idea, eh? Diu, en certa ocasió em trobava de viatge a Barcelona i al tornar amb un cul retrona i és que la merda trucava. Volia sortir del pas per no cagar-me a les calces. Para el cotxe, crido, alça. Alça no era la companyia de cotxes, era una expressió. No anava cap a Igualada o cap a allà a Cervera, no. Més no el vol parar, quin cas. Lo cotxero se fa el sord. Tinc d'estrènyer l'ull del cul, mon ventre sembla un bagul i tinc por de quedar mort. La caguera m'apretava i dins la panxa hi tenia 7 canons d'artilleria que la merda es governava. Però a part, més desagradable, que jo crec que és... Desagradable, però ens fa com riure, és curiosíssim. Sí, perquè ens fa gràcia. Sí. Això li ensenyes a una persona que... com les batacades, quan algú cau a terra, que sap com a greu, però fa gràcia, no? Pues jo crec que els versos més fastigosos que he llegit en ma vida són els següents. Diu, quan el senyor baixa de la diligència, diu, pels carrets tots me miraven, les persones una a una, deien si era una comuna que de tan plena vessava. I eren els meus pantalons que plens de cagarada n'atreien la mardarada pels coixots sense raons. Imagina't, O sigui, fem-nos la idea. que mal avall. Però clar, tu penses, al segle XIX fer això, es veu que va haver una època que van intentar mig prohibir aquesta literatura escatològica per mal gust. I la gent ho feia clandestí. De fet, aquests versos s'atribueixen segurament a Pitarra, però escrits amb pseudònim. Hi ha gent que diu que és Robereño, hi ha gent que diu que és Pitarra, però bé, segurament era gent d'aquesta conegudeta. Amb la llengua afilada i amb la sàtira ben a punt, sempre. De fet, Freud segurament no hauria estudiat això, però hi ha una anècdota que apareix en aquest llibre que es diu Las gracias y desgracias del ojo del culo, que fa una reflexió que diu que si de los gustos sin pecar, el mejor és el... i posa els punts suspensius. De los gustos sin pecar, clar, perquè n'hi ha de gustos que són pecados, no? Freud diria que hi ha la fase anal i no sé què, però... Això seria com el caganer sense barretina, eh? Sí, aquest seria el caganer censurat, diguéssim. Molt bé, el que no es posa als pessebres. L'internacional, diguéssim. I després, què passa? Que això canvia amb el pas del temps, però la gent ho té ficat en ment totalment, això de que la riquesa té a veure amb l'abundància, aquest tema aquest. Per tant, l'Eixample, el dissenya Cerdà, és un senyor que està totalment ofuscat pel tema de la higiene. Cerdà el primer que fa són vies amples, finestres grans, que corri l'aire i un sistema de clavegueram impressionant. Això sí, no és tal com ens agradaria. Si veiéssim una reproducció ideal de com seria l'Eixample de Cerdà, veuríem que, en principi, tots aquells interiors d'illes de cases haurien de tenir una zona enjardinada enmig, tenien llocs on podien passar, aquí ho veiem perfectament, no? Zones verdes, una cosa molt ampla. Sí que hi havia fàbriques de tant en tant, però, diguéssim, el tema estava bastant airejat. S'està recuperant tímidament. Ara s'estan recuperant els interiors d'illes, veritat, però més o menys era una cosa higiènica. Una altra curiositat que tenim, si miréssim les façanes, si mirem una façana estàndard d'aquella època, veurem que les finestres són extraordinàriament grans. I als pisos de l'Eixample hi podries fer 2 pisos. Ara hi ha gent que es munta una estructura de 2 pisos en un pis de l'Eixample. Això va ser perquè, com era l'època de la tuberculosi, es pensaven que tot això era només del fet de respirar aire viciat i calculant que un matrimoni dormís durant 7 hores, pogués dormir dintre d'una habitació i que l'aire es renovés. Per això són tan alts aquests sostres de l'Eixample. Doncs bé, aquest mateix Pla Cerdà feia que igualment les comunes s'acumulés allà i no anés a pagar el clavegueram. I dius, i com pot ser això? Doncs perquè deien, en part, guanyem tants diners amb això que podrem pagar part de la construcció de l'Eixample. Sí, l'Eixample s'ha fet en part gràcies a tots els veïns que han col·laborat amb les seves amb una cosa que els ha sortit de dins, diguéssim. Però em sembla brutal, això va crear una mica de mal rotllo, diguéssim, perquè la gent va dir, escolta... Home, fa com de mal dir, eh? Van posar, al final,
una empresa a treure això i els hi donaven una subvenció, perquè això, home, per fer aquesta feina us pagarem. I la gent va protestar, van protestar tant que van haver de publicar un opuscle a aquesta empresa dient, escolteu, ara això ja s'ha acabat, ha passat el temps, i això que abans ens semblava la cosa més normal del món, doncs van haver de fer un escrit que, entre altres coses, deien, és que ara no traiem diners d'això. I explica a la gent, hi ha hagut un canvi, ara ja no pasa això, y digo, asegúrese a esto la progresiva disminución de la materia apta para los abonos por la abundancia de agua en los depósitos de las casas y el aumento en el empleo de abonos artificiales y se tendrá completa idea de que la remuneración del capital y el trabajo empleados ha de resultar insignificantes. Clar. Tot i això, ja no es guanyaven la vida com abans. al segle XX, que ja ens arriba a les portes, tenim altres problemes. Comencen a crear-se els water closets. Recordes que vam fer una vegada una secció sobre l'esquí a Barcelona? Sí, molt al començament, a la sí. mateixa revista, jo no havia vist aquelles fotos, les vaig descobrir més tard, em vaig fixar en la foto que us ensenyaré ara. A veure. Barcelona, desgracia, reforma d'un establecimiento. Sí. Bañeras, lavabos, water closets, ¿vale? Tuberías. Y posa, una explosión de gases acumulados en la letrina de la casa número 7 de la calle Pelayo produjo gran alboroto y desperfectos, etc., perquè va resultar ferida la portera de la casa i, a part, també dos albañiles que hi havia ahir. D'acord? Això és el que ens diu la notícia. Va explotar, per què? Perquè encara no està ben calculat el fet de l'acumulació de gas metà dintre les tuberies. Però és que sense anar més lluny, no sé si va ser aquest any o l'anterior, un bar del carrer Ample va explotar un vàter. O sigui, que diguéssim que tenim, ja que no hi ha terrorisme anarquista d'aquest segle XIX, tenim atemptats també provocats per el mateix objecte de fixació que tenim nosaltres com a poble. Sí. Déu-n'hi-do! Doncs fins aquí aquesta crònica de la relació entre nosaltres, Barcelona, i aquesta cosa, les caques, diguéssim. Recordeu que si voleu llegir més sobre aquest tema, el Dani en té un post, no?, al teu blog, és altrasbarcelones.com, d'aquest i altres temes que anem tractant aquí i que tractarem més endavant, dilluns més, que això no para. Moltes gràcies, Dani. Vinga. Vinga.